de senyors i senyors, no, no sé si algú de vosaltres ha sentit de parlar del el camí secret de Montjuïc. Jo tenia un company a la facultat que sempre el tio anava, diguem, passant a la gent de la classe que hi havia un camí secret per aquí a la Montjuïc i que es colava totes les representacions del grec que volia per un camí així d'alta muntanya. Fa temps que no el veig, avui m'he llevat amb un correu electrònic, que era d'aquest individu, que el que no vaig acompanyar mai, i no tant per un sentit de la decència, tot i que, en fi, agraïm que hagueu comprat les entrades a tots vosaltres, però més enllà per covardia i perquè a més em sembla que deia que hi havia com ortigues abans d'arribar al lloc, però m'he llevat amb un correu que deia que vindria. Fa molt temps que no el veig, però m'ha dit que estaria aquí i em estic preguntant si darrere alguna d'aquestes branques estarà ara mateix l'individu aquest observant-nos. Li volia dir, quan està fent proves d'això, ho pensava i diria, li diré que mogui una branca, però tampoc veuríem res. O sigui que, en fi. S'havia estat cultivant per Grècia. Hi havia pres que és tan important viatjar. I jo me l'escoltava i deia, sí, sí. Clar. Son pare acumulava grans riqueses. I vaig dir que anava en aquest cas, sisplau, anul·li les cerveses i posi'ns un picar. Li va semblar genial i va fer un glopet. I em va mirar i va dir, vull viure com viuen els altres. Vull fer les coses que fa la gent normal. Vull dormir amb qui dormen els altres. T'estic parlant de ficar-me al llit amb gent normal com tu. I assumint el meu paper, senyors i senyors, vaig dir, bé, veurem què s'hi pot fer. Vaig passejar-la pel mercat del barri. Em va semblar un escenari adequat per començar. Vaig dir, d'acord, ara fes veure que no tens ni un duro. I va riure i va dir, ai, quina gràcia que bon ja estàs, ets un individu realment divertit. Doncs francament, maca, no em sembla que ningú estigui rient aquí. Ja t'ho has pensat bé, això? Viure com viuen els altres i fer les coses que fa la gent normal. Dormir amb qui dormen els altres, ficar-te al llit amb gent normal com jo. Però ella no en tenia res i m'agafava. Amb gent normal com tu, vull
dormir amb gent normal com tu. Vull dormir amb gent normal com tu.